I aquestes imatges que veus arriben des de Califòrnia, on en els darrers dies es pateix una ona de calor. Això ha fet que molts de californians no facin cas de les ordres de confinament de les autoritats i hagin sortit a banyar-se a les platges de Newport i Huntington. Califòrnia és la cinquena regió dels Estats Units amb més casos de la Covid-19, amb més de 40.000 persones contagiades i més de 1.500 morts.